fet està com bastant tastat i per tant ja el podem extendre a totes les escoles de l'Estat per poder facilitar que els alumnes puguin anar a l'escola en bicicleta i en el futur poder circular en seguretat quan vagin I una de les línies en les que veiem que tenim un camp per recórrer impressionant és com mesurem el valor social que creem, més enllà dels indicadors bàsics que tots tenim de quants joves han retornat a itineraris formatius, quants joves han trobat feina, sinó que realment... Per tant, faig un flash molt ràpid del que estem fent perquè també es pugui servir com per saber que estem desplegant i que pot ser útil per ajudar a generar empreses socials i després entrem al debat. Jo crec que sí que